Vols estudiar música? Les escoles i conservatoris de música de la Diputació, a Reus, Tarragona i Tortosa, t'ofereixen una formació musical a prop de casa. Vine a divertir-te des del primer dia amb la música. Aprèn i comparteix en grup amb el millor ritme. Preinscripcions a l'escola del 19 d'abril al 16 de maig per al curs 2022-2023.